Per això volem conèixer com es presenta el Sant Jordi d'aquest 2021 i fer una mirada a un any enrere i veure com recorden el Sant Jordi que vam viure confinats. Per aquest motiu, avui parlem amb l'Esther Soler, propietària de la botiga Flors Esther de Montroig. Esther, bona tarda. Hola, bona tarda. Primer de tot, Esther, explica'ns, com es presenta aquest Sant Jordi 2021? Com esteu vivint els floristes? Bueno, molta il·lusió, amb ganes de treballar molt i que puguem fer arribar les roses a moltes llars i a molta gent. I a través de les roses, doncs, transmetre el sentiment que tenim com a catalans i com a persones que vivim a Catalunya i que celebrem aquesta diada. Estàs rebent moltes comandes i ja tens reserves de roses i de rams? Doncs sí, Déu-n'hi-do. La gent ja té ganes de viure-ho i de vindre a buscar la rosa i de poder-la entregar i de poder fer no una abraçada i un petó, però sí de transmetre, pues, amb il·lusió, el que l'any passat, pues, se va quedar una mica en un calaix. Explica'ns una mica, quin tipus de rams prepareu per Sant Jordi? Feu roses soles, feu rams sencers? Explica'ns una mica quina tipologia en feu. Sí, nosaltres fem la rosa tradicional, sola, amb l'espiga i amb paperina de cel·lofan, i després també fem rams, que poden ser de dues roses, de tres roses, depèn del client el que vulgui de sis roses. Després també fem muntatges amb unes figuretes que són de fang, que simbolitzen, doncs, el Sant Jordi, i muntem la rosa i posem l'espiga, la senyera, amb el verd, i bueno, fem les composicions una mica variades perquè la gent pugui triar una mica. Aquí els oients que estigueu veient el vídeo a través de baixcampradio.com veureu aquí darrere nostra una varietat de roses que ja l'Esther té muntades i que suposo que seran per clients que ja les tenen encomanades, oi? Bé, Esther, explica'ns una mica, aquí a Montroig què es farà el dia de Sant Jordi? Perquè hem vist altres pobles que faran paradetes, n'hi ha d'altres que no, n'hi ha d'altres que fan paradetes diversos dies. Aquí a Montroig què fareu? Doncs mira, desgraciadament no farem res. No hem tingut cap col·laboració de les entitats públiques i llavors suposo que han decidit, doncs, no organitzar res, i llavors som els llibreters i el florista, que sóc jo, amb el meu establiment, els que posarem la nostra parada o dins o fora i vendrem, doncs, els llibres i les roses. Però a nivell de poble, doncs, així com cada any, doncs, trobàvem en un parc i anàvem allí a exposar el nostre producte i el veníem, i doncs, bueno, se feia una festa, una diada, doncs enguany no s'organitza res. Per tant, ho heu hagut de fer pel vostre propi compte. Suposo que entre els botiguers que sou us heu organitzat una mica entre vosaltres. Bueno, de fet, nosaltres cada un, com que som pocs, cada un ja s'organitza més o menys a la seva manera i ho munta tal com pot, perquè clar, és un poble petit també, i moltes coses tampoc no es poden fer. Però bueno, dins del que podem, anant-nos amb tota la il·lusió, aboquem tot el que podem i endavant, que hem de donar un servei a la gent. Com recordes, Esther, el Sant Jordi de fa ara un any? Perquè clar, va ser molt, molt atípic, per no dir super atípic del tot. Sí, doncs va ser un any tan atípic que no ens havia passat mai això. Jo des de l'any 1983, que vaig començar amb les flors, i no m'havia passat mai, doncs, que el dia de Sant Jordi no pogués prendre roses. Llavors va ser bastant trist també, perquè, doncs, confinats, no veus ni moviment, ni la gent sortia al carrer i tothom a casa, doncs va ser molt reservat. O sigui, va ser una mica dur de passar, però bueno, com que enguany podem disfrutar, suposo, una mica més de la diada, doncs ho aprofitarem tal com puguem, tot el que puguem. Perquè vosaltres, Esther, vau poder fer alguna mena de campanya de roses a domicili o alguna cosa per l'estil, o vau haver d'estar tancats del tot el dia de Sant Jordi del 2020? Nosaltres vam estar tancats. Sí que potser vam entregar alguna rosa, que ens ho van demanar, però molt poc, molt poc. Perquè tampoc no era moment, doncs, de moure's, la veritat. Era moment, doncs, d'estar més aviat tancats i d'esperar que milloressin les coses. Però igualment les comandes van arribar de fer les roses a domicili, o va ser decisió vostra pròpia de dir no tanquem per responsabilitat sanitària? És que més aviat va ser decisió nostra, doncs no feu, perquè vull dir, consideraven que era un moment molt, molt delicat i a vegades val més previndre que curar, i llavors, doncs, bueno, vam passar la campanya aquella no gaire bé, però bueno, ja la vam passar i ara esperem que aquesta, doncs, sigui millor.
Perquè, clar, recordem als nostres oients que pels floristes, igual que pels llibreters, el dia de Sant Jordi és una de les grans diades pels floristes i llibreters perquè és dels dies que més es venen a l'any, no, Esther? Doncs sí, almenys en el cas de les roses, doncs el dia de Sant Jordi és el dia que es venen més roses de tot l'any. Ara, la llàstima també és que la competència sempre hi serà, no? Però almenys enguany crec que es respectarà una mica més que cada gremi vengui el que el seu corresponent, no? Que no hi haguin altres establiments o altres això parades que es posin a vendre pues, o llibres o roses i fent una mica de mal als establiments que hi són durant tot l'any oberts. O sigui, al final és una mica això que en altres potser anys s'han vist, sobretot potser durant el confinament, que clar, hi havia botigues que eren de primera necessitat, que estaven obertes, sí. I potser es van aprofitar una mica de que floristes i llibreries estaven tancades, no? Perquè en el confinament total van haver d'estar tancades. Ja, és que sempre hi ha l'oportunista. Això sempre hi és i sempre hi serà. Però bueno, ja la gent aquí és respectuós, doncs bueno, actua d'una altra manera. Després, Esther, el 23 de juliol es va celebrar com aquell segon Sant Jordi que van anomenar uns mesos després del 23 d'abril, com és tradicionalment. Aquí com ho vau viure? Vau fer alguna cosa? No, aquí realment no ho vam viure aquell dia. No es va fer res, vull dir, no es va celebrar tampoc i no va tindre cap impacte de res. La gent tampoc no va preguntar, no demanaven roses, tampoc no... Potser a la ciutat, potser sí, però aquí, doncs no. Aquí no ens va arribar això. Al final, el 23 d'abril és el 23 d'abril i no hi ha més, no? Sí, sí. El 23 d'abril no el canvia ningú. Plogui, nevi, faci vent, faci sol, faci el que vulgui, però el 23 d'abril tots volem sortir al carrer, anar a mirar els llibres, gaudir de les lletres i comprar la rosa i poder-la regalar i a través i transmetre doncs, un sentiment d'amistat, de no sé, d'amor, de tendresa, de companyerisme, que és, això és el que ens uneix a tots. Al final avui fa una mica de mal temps, però el divendres diuen que farà sol, esperem que sigui així, que el dia de Sant Jordi el passem assolellat. Esther, una mica allunyant-nos ja de la temàtica de Sant Jordi, com heu viscut com a floristes aquest any de la pandèmia? Perquè sabem que per molts sectors ha estat complicat, m'imagino que pel vostre també, com ha estat? Pues sí, ha estat un any llarg i bastant dur, perquè clar, nosaltres no som un sector de primera necessitat, som un complement de les coses. Llavors sí que ho hem anat passant, s'han mantingut, però ha costat molt perquè doncs, clar, les necessitats primeres s'han de cobrir. I això doncs, és un més a més de les coses que tenim a la vida, no? I que ens pot oferir la vida. Llavors nosaltres, clar, ens hem mantingut, hem anat fent, però ens ha costat molt arribar fins al pròxim Sant Jordi, que és d'aquí 2 dies. I m'imagino que a més també com a floristeria fèieu doncs, flors, centres per bodes, comunions, esdeveniments varis, no? Clar, tot això s'ha vist com molt aturat durant aquest any. És que tot això ha desaparegut tot, no s'ha celebrat res, ha desaparegut. Això és una cadena, és un moviment, no? I llavors una cosa va anant arrossegant l'altra. Llavors el paràs, clar, doncs tot això ho hem deixat de tindre. Però, bueno. A més aquí també teniu el Museu de l'Oli Soler, que és de casa pròpia, no? També, com ha influenciat potser el no haver-hi moviment de turistes durant aquest any? Com ho heu notat aquí en el museu? Doncs ho hem notat que, clar, hi ha hagut una baixada important de visitants perquè el nostre museu és d'accés lliure, llavors no fem pagant res, és perquè la gent, doncs, quan venen aquí a Montroig, doncs, tinguin un lloc per poder anar a passar el rato, distreure's amb la família i conèixer una mica més el que és la nostra cultura de l'oli, la manera de fer l'oli i la nostra tradició. Llavors, clar, com que la gent tenia mobilitat per poder anar d'un lloc a l'altre, doncs, clar, gent de fora no podia vindre. I llavors s'ha sigut un any super, super parat. Esperem doncs, que de mica en mica ens vacunin i s'anem recuperant i tornem doncs, a un ritme una miqueta més normal.
Doncs bé, Esther, només em falta desitjar-te que tinguis un molt bon Sant Jordi i que aquí a la floristeria tot vagi molt i molt bé i que les vendes almenys siguin millors dintre el que cap, perquè no, la situació no acompanya gaire, però dintre el que cap que siguin molt bones i que tingueu un feliç Sant Jordi. Així que moltes gràcies, Esther, de Flors, Esther de Mont-roig del Camp, per acompanyar-nos avui a la plaça. Pues moltes gràcies per la vostra visita i desitjo un molt bon Sant Jordi a tothom.